La veu de diverses entitats culturals de Cardedeu no ha trigat a fer-se sentir després de la reacció del regidor del PP, Jaime Gelada, davant l'actuació dels trabucaires. La colla bastonera de Cardedeu ha manifestat en un comunicat oficial que lamenta profundament que es vulgui fer servir la cultura popular i la vila de Cardedeu amb afany partidista i per motius de projecció pública i benefici personal. Un altre col·lectiu popular que també dona el seu suport a la colla de trabucaires és el Polvorí. Els organitzadors de la festa major autogestionada han subratllat que el que fan les entitats en els seus actes forma part de la festa. Nosaltres entenem que festa major també és un espai on la gent pot aprofitar per mostrar el seu descontentament vers els polítics, i de la mateixa manera que l'alcaldessa, per exemple, l'any passat va rebre xiulets durant el pregó, entenem que aquest senyor ha d'assumir el seu càrrec públic i un cert malestar per part de la gent contra la seva persona, però de forma no violenta i en un context festiu com és Festa Major. En el mateix context de Festa Major d'ara fa un any, Gelada ja va recriminar la colla gegantera haver actuat amb finalitats vexatòries. Ell deia doncs, que hi havia gent que s'escurava en els gegants i s'amagaven darrere els cagros per tirar-li aigua i atacar-lo personalment amb actitud vexatòria, cosa que una cercavila, evidentment, no estàs per això, ni els nostres gegants ni cagrosos tiren aigua, no vam donar importància. De fet, ell en aquest escrit també deia que hi havia gent que aprofitava aquests actes per polititzar la Festa Major i es queixava d'això, quan, bueno, està vist els fets que han passat ara aquí i escriure polititzar. Properament, altres entitats emetran comunicats de recolzament als trabucaires, com ja ho ha fet la colla gegantera.